A totes i a tots, deixeu-me en primer lloc que us agraeixi a tots i a totes la vostra presència aquí. La meva primera motivació des de que vaig començar en política va ser precisament aquesta: no quedar-me indiferent, ni passiva, ni inactiva, ni resignada. Per això avui també vull aprofitar clarament per dir-vos que jo no em presento sola en aquestes primàries del PSC a Sabadell. Nosaltres ens presentem a les primàries del PSC de Sabadell. Nosaltres ens presentem a aquestes primàries del PSC de Sabadell. Vull també que Sabadell sigui un exemple de cohesió social. I això només es pot fer amb l'impuls de l'Ajuntament, d'acord amb la implicació de la societat civil, un Sabadell més pel diàleg, un espai de servei a les persones, un espai d'oportunitat, un espai de treball compartit, un espai de civisme. Em sento capaç i amb ganes d'exercir aquest lideratge, compartint-lo amb tota la ciutat de manera oberta, de manera il·lusionada, de manera compromesa. Nosaltres no ens presentem contra res ni contra ningú, però sí que crec, de tot cor, que hem sabut interpretar a la gent que ens demana canvis, canviar de cicle, passar d'etapa. Mireu, les primàries jo crec de veritat que són sanes. No hem de traslladar a la gent a escenaris ni de guerres ni de traïcions. Aquesta política d'angoixa que us comentava abans. Hem d'iniciar aquesta política serena. Uns polítics disposats a prendre dels errors i a rectificar com qualsevol altre. I per tant, això passa per donar-vos veu als militants i als simpatitzants. I necessitem capacitat de canvi, necessitem capacitat de pacte, necessitem capacitat de negociació, perquè aquesta serà imprescindible per mantenir el PSC al govern municipal. Em presento, mireu, perquè crec en les bones persones. Em presento perquè crec que junts podem crear una gran onada de gent progressista que creu en les noves idees i que no es vol resignar. Em presento perquè ara ens toca a nosaltres presentar-nos. Ara només ens resta demanar-vos una cosa, si és que si tots els que esteu aquí avui presents ens voleu també acompanyar amb tota humilitat en aquest viatge, en aquest vaixell que avui surt de port.